el que s'ha pensat que seria... Cardedeu celebra la iniciativa Cultura al Plat. Durant el primer cap de setmana del mes de maig s'oferiran menús especials i força bé de preu en 13 restaurants del municipi, juntament amb paquets que combinaran menús i cultura. Hi participaran el Carambana, el Cafè de la Plaça, l'Ingredients Cafè i el Capriccio Italiano, la Pizzeria Marc, el Torre Rosa, el Rossinyol, l'Antic Casino, les Moreres, el Mosaic, el Quinatapa, el Tarannà i Can Xurín. En concret, s'ofereixen 4 modalitats que es podran gaudir durant el sopar de divendres 4, el sopar de dissabte 5 i el dinar i sopar de diumenge 6. L'iniciativa va començar una mica de dir la preocupació d'omplir els centres culturals, que, bueno, que costa molt, i per tant les activitats que es fan cada setmana i no s'acaba de posicionar del tot com ens agradaria. I llavors va ser una idea que vaig proposar també a la Ingrid, per dir, bueno, doncs fem una iniciativa que puguem ajudar-nos entre cultura i restauració, i a partir d'aquí ens vam posar a treballar. És una primera prova que es fa, perquè lògicament s'han fet iniciatives similars a altres llocs, però en concret aquí no se n'havia fet cap mai d'igual. Doncs considerem que l'horitzó és que qui habitualment sigui públic fidel del centre cultural es pugui beneficiar d'una oferta en la que a més pugui anar a sopar, i qui normalment surti a sopar li faci mandra per horaris, pel motiu que sigui, doncs d'allargar la nit i fer una sortida per escoltar música o per anar al cinema o per anar al teatre, s'animi i pugui veure que es poden combinar les dues coses. La intenció és que es repeteixi 2-3 cops l'any. Fer-ho cada mes ens suposaria realment un problema logístic important ara mateix per les mancances pressupostàries que tenim a nivell de pressupost, de recursos, de difusió. No? I ara valorar com surt aquesta iniciativa, que pensem que sortirà molt bé, i a partir d'aquí doncs, bueno, anar millorant i anar fent coses diferents, no? Per tindre una mica de dir, bueno, no fer sempre el mateix. No? Els paquets van de 5 als 15 euros, amb diferents combinacions de sopars i espectacles. Per gaudir-ne, només caldrà fer la reserva directament al restaurant, a Vila Paquita, o bé al web www.cardedeu.cat, on també es podrà consultar els menús que ofereixen els diferents restaurants.